Es van trobar en una gestió marcada per la discrecionalitat, per la marca de transparència i per els incompliments en contractes i, a més, com ja sabeu, una ciutat sense pla general que impossibilitava la creació d'oportunitats per generar riquesa i per generar ocupació. També es van trobar sense cap memòria valorada ni cap projecte iniciat per a fer possibles inversions financerament sostenibles que tenen un pressupost, com ja sabeu, de 3,4 milions d'euros de remanents de, de l'any anterior. A més, ens vam trobar també amb, amb reparos de, de, de pagaments de factures que estaven sense contrat, d'un valor aproximat de 720.000 euros anuals. Ens vam trobar també amb un procediment de contractació que creiem que era prou millorable i ja l'estem millorant, després entrarem en més detalls i problemes en la tramitació de llicències d'obres i d'activitats, greus problemes que estem intentant també solucionar, i eh, el tema de l'estacionament en, en zona verda, ens hem trobat en què s'han concedit més del doble de targetes d'estacionament en zona verda de les que estaven en contrat. Racionalitzarem els recursos i els serveis per a millorar l'atenció al ciutadà i per a millorar els serveis urbans s'invertiran en 2016 3,4 milions en projectes financerament sostenibles, apostem per l'ús del transport públic i de la bicicleta i dotarem a la ciutat de Castelló d'un pla general que dóna seguretat legal a les empreses interessades en invertir en la ciutat. També s'està treballant, de fet ja està en marxa, un nou sistema per a millorar el procediment, eh, el procediment de contratació per negociat. El procediment per contratació negociat serveix per a obres menors i per a subministrament i eh, fins ara el que es feia és eh, es convidava a tres empreses a aquest contracte i l'empresa que presentava una millor oferta econòmica era l'adjudicatària. La, ara nosaltres eh, el que fem és no convidem a tres, sempre que podem convidem a cinc empreses perquè considerem que així es millora la competència i millorarà la qualitat del servei o millorarà l'oferta econòmica de, de les empreses i a més hem fet un sistema d'una roda en totes les empreses que en el seu dia se van, eh, se van inscriure en la pàgina web de l'Ajuntament per a que no n'hi hagi que en diguem eh, empreses convidades habituals, sinó que qualsevol empresa eh, siga convidada en algun moment i tinga l'opció de treballar per a l'Ajuntament. Per a això vull aprofitar avui per a que totes aquelles empreses que no estiguen inscrites a la base de dades de l'Ajuntament entren a la pàgina web, i s'inscriguen perquè en, aquesta nova, en aquest nou procediment diguem, eh, podem assegurar que qualsevol empresa podrà ser convidada i podrà eh, treballar per a l'Ajuntament. Per a millorar lo que és l'atenció al públic, anem a crear una oficina integrada d'atenció al públic a la planta baixa de l'edifici Quatre Cantons. Aquesta oficina té la funció de agilitzar tota la tramitació de llicències d'activitats i llicències d'obres menors, i en aquesta oficina n'hi haurà tècnics eh, n'hi hauran tècnics que ajudaran in situ a qualsevol ciutadà que s'arrime per a demanar una llicència d'aquest tipus. Pel que fa al, al, planejament urbanístic, estem treballant per a tindre aprovat el pla general el més aviat possible. Eh, per a elaborar aquest pla general s'està continuant amb el, amb el treball propi dels, dels funcionaris i també eh, s'està treballant amb els projectes complementaris externalitzats que encara faltaven per fer. Eh, portem ara mateix a, estem treballant en cinc d'aquestos projectes externalitzats, com per exemple el del el catàleg arqueològic, l'estudi del paisatge o el pla de mobilitat urbana